Tira. Perché ha sido épico. La penso a YouTube. YouTube. Allí que les dia. Ya lo sé. Yo me vaig escriure en el teu canal. No. Jo subscriure al teu canal. Allí que les dia. Has canviat de canal? El nom de... El nom. Mira. Aquesta Tu tens les compliques, les pinces? no, Totes? quasi totes. Aquesta sí, no? Però per què No, és aquesta? home, És però... un bon mazo. Ja, És un bon mazo. doncs si algú m'ho diuen. Mira, que estiga es posa, estic. Jo no, jo estic al... No sé. al plano. Sí. És bastant bon mazo. És bastant bon plano. No. Jo ho veuré. No, tu dius que la pilota podries instal·lar el verano. I aquesta estic pensant. És en YouTube. No. Mira, jo sí que ja està parlant. No, potser. És un dia. Estic a mitja. I no puc anar jo. I de manera... I què? Parla, és millor. No tinc. És millor que parlar. No. Jo he contenido que diu los borrados. Los borrados, que seria tu. I soy Lisa. I tal. I tal. Es una partida buenísima. Estoy viendo una partida contra los borrados. Una partida y estoy viendo que la partida es una partida de actualidad. Actualidad.